Hola, molt bon dia, sóc Toni Valesa de la Universitat Jaume I de Castelló i porto tot el tema d'arts escèniques dins del Servei d'Activitats Socioculturals de la Universitat Jaume I. Sol vindre assiduament a la mostra de teatre d'Alcoi. Enguany me pareix que és un abans i un després de la mostra, perquè hi ha molta més gent que altres anys i crec que serà un punt d'inflexió en la història de la mostra, i a més ho desitjo, i veig que hi ha no només gent valenciana, sinó hi ha gent de tot l'estat espanyol. I bé, això és molt important tant per a la gent que ens dediquem a programar com per a la gent que se dedica a fer espectacles i les companyies i a distribuir-ne. La Universitat Jaume I sempre té una atenció especial a les arts escèniques, tant en els cursos que fem com en la programació regular que fem durant tot l'any. Com vos deia abans, estic encantat de vindre cada any a la mostra i tornaré mentre la salut m'ho permet.